No, el paper té molta vida i hem de començar a pensar que el paper tindrà un paper i el món digital s'ha de convertir en una eina diferent. Creiem de totes maneres que en el paper hi haurà d'haver-hi un contingut diferent segurament al que ara estem donant. Ja hi ha publicacions que estan volcant en el paper un tipus diferent d'informació, mentre en el món digital hi haurà d'haver-hi segurament la immediatesa i la interactuació amb els nostres lectors. Tenim arreu de Catalunya 122 publicacions d'informació general de pagament, que aquestes 122 publicacions venen al voltant de 180.000 exemplars de difusió, aquesta difusió és el 30% de tota la difusió de la premsa arreu de Catalunya, que el 51% d'aquesta difusió és a través de subscripcions, per tant això indica un alt grau de fidelitat del lector cap a les publicacions, que tenim més d'1 milió de lectors, que som líders a Catalunya, i que tenim una xifra de negoci de 61 milions d'euros, que sigui una xifra important, és lleugerament inferior a l'any anterior, perquè també d'alguna manera la crisi, sobretot del sector publicitari, està afectant el conjunt de les publicacions. Algunes d'aquestes capçaleres estan ben o molt ben posicionades a la xarxa, amb grans projectes web, vull dir, treuen grans recursos, però d'aquestes capçaleres n'hi ha moltes que per un tema d'evolució i tal han quedat fora de la xarxa o tenen una presència molt minsa. Llavors, la tasca que se'ns va encomanar era orientada a aquests clients que estan en aquesta òrbita, no els que estan a dalt de tot i ho tenen tot a punt i resolt, sinó que aquests més petits poguessin d'alguna manera tenir una presència significativa. Evidentment, això acaba proporcionant una major presència dels membres de l'entitat, dels membres de l'associació, evidentment dona una major audiència global, i això al final es tradueix en un augment de la inversió publicitària a nivell digital, ja que tots aquests mitjans que no hi són no poden tenir anunciants i a més hi ha una unificació d'estàndards a l'hora de posar anuncis. I per tant és un projecte de recorregut on es pretén que aquest sigui el primer pas i per tant la gent li troba una mica el ganxo o la utilitat o la cosa a fer servir internet.